El carrer Estadi de Mataró llueix des de fa unes setmanes aquest mural inspirat en l'obra de Gaudí. L'han realitzat 7 residents del centre La Vostra Llar amb l'ajuda de voluntaris, entre ells un grup d'alumnes de les escoles Vista Alegre i Maristes Valldamia. El mural consta de 7 torres i d'un mosaic. Cada torre simbolitza una vida. Tot va començar en el centre, o sigui, els primers tallers es van realitzar en el centre, que vam realitzar 4, on treballàvem les diferents tècniques de Gaudí. Tenim gent de Canàries, que representa el mar, gent d'Alicant, que també representa el mar, gent que ha viscut a la muntanya, al verd, o gent que és de Granollers i ja tenim representada la Porxada. Llavors, a cada element que s'ha anat sumant són parts importants per la persona i és com la seva representació. La Mercedes és una de les residents que han participat en aquest projecte que s'anomena precisament Pintem Vincles. Abans vivia en una casa a Dosrius amb el seu marit, però ara resideixen junts a La Vostra Llar. Dissenyar una torre que resumeixi tota una vida i pintar-la li va semblar molt difícil quan van proposar-li fer-ho, però ho ha aconseguit. Assegura que hi ha estat clau l'ajuda dels més joves.